sota ser empresari un programa de Telesafor que arriba cada setmana de la Mà de SIC Business and Marketing School amb la col·laboració de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Avui ens hem traslladat a la seu de Odec, una empresa situada al barri de Corea de Gandia en un imponent edifici Eh, des d'on no es poden imaginar la quantitat d'informació de dades confidencial, confidencials que es tracten dia a dia. Dades importants eh, per a la nostra societat, que ara els contarem. Ho farem de la mà del de conseller delegat i, a més, eh, director comercial d'ODEC, Lluís Pistoni. Senyor Pistoni, moltes gràcies per atendre'ns. Un plaer atendre-vos, sí. Bueno, eh, senyor Pistoni, quanta gent que no coneix l'empresa, quan passa per ací davant i veig ja, com deia jo, este imponent edifici, pensarà, què faran ahir dins? I tinc entès de fet, a modo d'anècdota, que quan s'estava construint aquest edifici, que va començar el 2002 fins 2007, es feien apostes, no? Entre elles, per exemple, que ací anava un cort inglès, res més lluny de la realitat, perquè ací cada dia eh, es dediquen a la captura, tractament i gestió de dades. M'agradaria que ens explicara quin tipus de dades, senyor Pistoni, i com és aquest procés. Bueno, eh, Odec naix eh, en el món de les enquestes, per situar-nos una miqueta, i eh, per tant, aquesta gravació de dades, aquesta captura d'informació que tenim de les enquestes que fan al carrer, les enquestes que es fan, tot ha evolucionat, per tant, ara igual se fan per internet, uh -huh. les diferents canals que podem obtenir, però no només enquestes, naix en el món de les enquestes, eh, per exemple, podem tractar els temes de les audiències, algo que per a la gent és més conegut, tot el tema de l'estudi general de medios, l'estudi general de medios que és qui dona les audiències per a diferents mitjans, si això valora i dona inclús les tarifes, és un altre dels estudis, però també fa tractament d'exàmens, per exemple, tot el que són oposicions de molts dels ministeris i la conselleria, els exàmens de la Junta Qualificadora Valencià, per exemple, mm -hmm. també se fan aquí i el que fem és la correcció d'aixòs exàmens, o temes relacionats, per exemple, en el màrqueting d'automoció, quan hi ha algú s'interessa per un cotxe a través de la web, pues, aquesta informació la recabem, contactem amb les persones, fent proves, és a dir, tot tipus d'informació en realitat, el que fem és capturar-la, tratar-la i obtenir el que es diu insights, el que seria informació valuosa per a prendre decisions després. Estem mm. ara en un edifici que no és l'original. Eh, Odec va nàixer sí. en la plaça Espanya, els més majors potser ho recorden. Després van adquirir vostès la Clínica Pellicera, el Passeig Germanís, per ampliar instal·lacions. Sí, sí, sí. eh, Contem-vos un poc com van ser aquells inicis. Sí, doncs pues els inicis, eh, José Penalba és el fundador de, de la companyia, que ve de Suècia i des de Suècia eh, arrastra aquí el eh, que és la captura d'enquestes de, de i al principi les enquestes de Suècia fundamentalment i algun altre país com Holanda i a continuació eh, se captura la informació també d'Espanya. José Pellicer, que és el nostre actual director general, el eh, pues que fa és desenvolupar aquell negoci que hi havia per a Suècia, també per a Espanya. Eh, coincideixen en el naixement de les enquestes veritablement en Espanya. I allí estàvem en plaça d'Espanya, potser pues, eren 20 persones, 30 persones, va arribar un moment que ja no cabíem en plaça d'Espanya, sobretot en alguns moments puntuals de censo, eh, eleccions, on nosaltres tenim un alt creixement de personal i entonces va ser quan van decidir eh, ampliar en, en la Clínica Pellicer. Inclús en algun moment van tindre l'Acadèmia Mercantil també com a tercera seu en Gandia quan ja no cabíem entre les dos i bueno, va ser quan van prendre la decisió de eh, fer una inversió com és aquest edifici que ens obligava d'alguna manera a, a erradicar-nos erradicar en, en Gandia. No? En ara parlarem d'això, els han anomenat vostè figures rellevants per a aquesta empresa, imprescindibles, com el seu fundador José Penalba o el seu actual director general José Pellicer. Eh, què diria vostès, vostè vostè, què, què han aportat ells a l'empresa? José Penalba, un, un, jo crec que eh, una persona molt avançada del seu temps, perquè va començar a treballar... Un emprendedor de los años 65, sí, Imagina't, es podrien dir així. Imagina't, eh, figures relevants. Sí, sí. Què sí. han aportat ells a l'empresa? Bueno, a veure, José Penal va, va, aportar la base, la semilla, el, naixement, el en l'atrevir-se venint de Suècia a eh, posar-se en algo tan complexe, les targetes perforades, les enquestes, la informàtica, aquests ordenadors que tenim per la pues aquest és del 80 i pico, aquí fora tenim el del 72, bueno, doncs pues era eh, l'arriesgar-se, el, el, el fer una inversió i desenvolupar a partir d'aquí una empresa. José Pellicer va aportar moltíssim també perquè va dir, bueno, ja tenim el negoci de Suècia i això mateix se farà en Espanya i és el que d'alguna forma desenvolupa empresa eh, en el mercat espanyol i a partir d'aquí diversifiquem. O sigui, a partir dels anys 80, 80 i pico, ja no és només les enquestes, sinó, com dèiem abans, tenim molta més. Però sempre en un entorn de la màrqueting i estadística. Jo crec que una de les coses que han fet bé al llarg d'aquest temps és no tirar-li a tot. O sigui, el que fem és especialitzar-nos i intentar ser els millors en el nostre. No? Jo crec que és part del secret d'OD, que és que no, no fa tot tipus de coses. Fa estadi, fa est temes relacionats amb l'estadística, amb el màrqueting, amb la investigació de mercats, i no té tot tipus. Uh -huh. eh, parlem de la seva figura en concret, eh, senyor Pistoni. Eh, la seva trajectòria professional està totalment vinculada a ODEC, més de 40 anys dedicats a aquesta totalment. professió. I vostè va començar pues, allò, amb aquell treball d'estiu per a guanyar-se uns dinerets. No sé si va ser de forma casual, coneixia algú des de l'empresa, algú el va cridar. Com, com va entrar vostè? Sí, tenia dos germanes treballant a dins. I entonces, pues allò, com un treball d'estiu, va ser la primera vegada, allò que t'agafes per uns mesos, i vaig estar aquí plegant tarxetes perforades, ajudant, de xico de los recaus, en definitiva. Després, ja, quan estava estudiant peritametge mercantil, en realitat, i tenia, només estudiava alguns dies de la setmana, ja vaig entrar d'operador d'ordenador. Entonces, era a manejar els ordenadors que no hi havia entonces. Em va agradar, i entonces vaig estudiar informàtica en la Universitat Politécnica de València, que no hi havia carrera d'informàtica. En realitat era l'escola de caminos, dels enginyers de camins, que van fer una, un curs que duraven dos anys d'informàtica en aquell entonces, i ja va, va ser quan la informàtica i els serveis, en realitat, jo diria que més que la informàtica és l'aplicació de la informàtica per a fer serveis, no? lo, que, lo que fem en Odec. Eh, també vostè té un visionari, perquè avui en dia eh, les carreres vinculades a informàtica són les que més eixides laborals tenen. Què li atreia a vostè de la informàtica en aquells temps? Ja si estàvem parlant de finals dels 70, veritat? Sí, 70-80, sí, primer inici del 80. Què li atreia en aquell moment, quan, com vostè diu, ni tan sols era una carrera pròpiament dita? Bueno, jo crec que va ser l'estar en ODEC. O sigui, sea, en, en aquell entonces no tenien programadors. Venia un sueco, ens ficava l'ordenador, posava unes cintes, unes cintes d'aquestes, i mos posava l'ordenador en marxa i nosaltres sabíem apretar botons, no? I jo crec que va ser la, la iniciativa de dir, bueno, jo vull saber com fer funcionar esta màquina, no només apretar el botó, no? Uh -huh. I bueno, això va ser lo que vaig dependre, en definitiva, t'ensenyaven a programar, no? És lo que podies fer aquell entonces, més que la part d'enginyeria o la part eh, teleco, era la part de programació d'ordenadors. Uh -huh. I és lo que em va traure i bueno, a partir d'aquí, el meu primer temps va ser programar eh, diferents softwares, eh, dintre de Eh, no? senyor Pistoni, s'incorpora definitivament a l'ODEC sobre l'any 81 i comença la seva carrera professional a Madrid. Se'n va a Madrid, està allí 14 anys, és allí on té els seus dos fills. Què recorda d'aquella etapa primera en Madrid? Bueno, veritablement és una etapa intensa perquè arribes primer a un Madrid, no? Des de Gandia, jo, la decisió quan vaig tornar de la Mili era, tenia les dues opcions, la empresa em va plantejar les dues alternatives, eh, desenvolupar aquí a Gandia o obrir un mercat en Madrid i bueno, pues em vaig atrevir i em, em vaig anar per allà, no? maleteta i a Madrid. I bueno, va ser una etapa molt, molt enriquecedora en el sentit que era un altre tipus, ja no era només programar, ja era el contacte amb el client, era el desenvolupar negoci. Eh, ahir és quan ens comencem a diversificar i ja no era només el món de les enquestes, ens comencem en el món dels mitjans i altres activitats que quan estàs en primera línia, quan estàs en primera línia de foc, pues doncs detectes oportunitats i el que vam saber també és aquestes eh, oportunitats fer-les negoci. No? És, lo que és la etapa més enriqueixedora en el sentit de que partíem d'una coseta i vam acabar eh, tenint l'oficina de Madrid, vam arribar a tindre 40-45 persones. No? Eh, finalitzada aquesta etapa dels 14 anys, vostè i la seva dona amb la família decideixen tornar a Gandia, tornar als sí. arrels, però això implica que vostè tinga cada setmana que anar i tornar a Madrid. Porta fent-ho més de 30 anys, senyor Pistoni. Sí, sí. No es cansa? No. <laughs> No, a veure, per a mi eh, l'alternativa és viure a Madrid, <laughs> pràcticament. No? És a dir, la meva responsabilitat dintre a l'empresa, una d'elles, és el, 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 el contacte amb els clients, el contacte amb el mercat, el contacte amb el futur. I això, en el nostre negoci, està a Madrid, està a Barcelona, eh, també jo perteneix a una associació internacional, sóc el representant en Espanya de SOMAR, que és l'associació internacional de màrqueting i estadística, i per tant el que fem és això, què passa passa per aquí fora, i quan dic fora, és fora de Gandia, fora de la Safor, fora de València, inclús tenim molts clients de la comunitat valenciana, de la Generalitat, bàsicament, però el gran grueso dels clients està en Madrid. Per tant, l'alternativa era mantenir-nos vivint a Madrid i entonces per qualitat de vida en aquest sentit van decidir a l'hora d'escolaritzar el major doncs pues van dir, doncs pues, escolaritzem en Gandia i sí, a partir d'aquí, maletita tots els dies, ja, per a mi els dilluns per la nit és algo natural, omplir la, maleta... la maleta per dos dies, ja ho tens més de la mà Clar. i el dijous a la nit a sopar a casa, no? També és una al·licien saber que en un parell de dies tornes a Gandia. Sí, també. Ah, jo crec que, a més, un descans per la parella, també. Sí, sí. Sí, al final és saludable. Sí, sí. Bé, bueno, més de 40 anys de trajectòria empresarial donen per a moltes vivències, senyor Pistoni, però m'agradaria de tindre'm en una en concret, vostè ha començat a perfilar-ho, eh, la part eh, d'ODEC de dedicada a les enquestes. L'any 1986, ODEC participa en la gestió de les dades electorals del referèndum que es va convocar a Espanya per a saber bueno, si la ciutadania volia que Espanya entrara o no en la OTAN. Diguem que això marca com un abans i un després en ODEC en matèria de participació en les eleccions. Què recorda d'aquell primer referèndum i com ha evolucionat en el temps? Sí, veritablement, en el, el referèndum OTAN el que van fer és el que eh, se ve, diguem, un exipol, una salida, una encuesta a pie de urna. No? Ens repta, en aquell entonces, jo crec que va ser ECO, ECO que era un institut, i el que ens fa és, eh, sereu capaços de fer una enquesta en temps real, en el dia, recollint les dades i processar les I van dir allò de, sujeta'm el cubata, no? <laughs> ens vam atrevir en un hotel de Madrid a fer un muntatge, bueno, pues aquí allà, entonces en la informàtica del 86, els PCs no eren molt transportables, eren, eren PCs de sobremesa, no, sobre taula. I se vam atrevir a fer aquella enquesta i a partir d'aquí, ja, l'any següent, en l'any 87, Eh, donem un, un botet més si és, efectivament, ja sí, fer l'escrutini oficial de la comunitat valenciana, de la comunitat valenciana de les eleccions autonòmiques del 87. No? Un repte, veritablement, ahir gastant faxos els parcs de bomberos, és a dir, les eleccions sempre ha sigut per nosaltres un paset més endavant, Plus. perquè t'obliguen, primera, per la competència que teníem i, segona, perquè has de demostrar i aprofites per conèixer la última tecnologia. És a dir, quan te poses a programar unes eleccions, penses que n'hi ha, que coneguem, què hi ha i fora, què podríem aplicar, que millore el recompte, que millore la comunicació amb la gent, i sempre han sigut un repte. S'han endut sustos, perquè en un procés d'aquest tens un hàndicap, i és que... Me voy a retrasar un día, no, aquí no hay retraso, la noche electoral es la noche electoral y el día D es el día D per tant són operacions veritablement amb molta atenció per a tot l'equip però a la vegada quan acabes és molt satisfactòria i deprenem. Una de les coses que han aportat els, les operacions electorals és que han deprès nova tecnologia, noves de, desenvolupaments de software, les últimes màquines, moltes vegades compravem màquines per a les eleccions que després ens han servit per als nostres negocis i, bueno, ha sigut una, un, un hito probablement dels més rellevants per a mi en particular. Quan parla de sorpreses o sustos, no sé si ens pot contar alguna anècdota? Si recorda alguna convocatòria electoral especialment dura? Sí, puc parlar de les, les eleccions per exemple del... del 2001 a Galícia. No? Eh, van fer tots els càlculs, tu fas d'una elecció per a l'altra, dimensionar les màquines... Es començava internet, estem parlant de 2001, era quan internet es començava a, a, a que en casa tinguéssim ordenadors. No? Les eleccions anteriors havien sigut en el, en el 87, on era la primera vegada que fem servir internet, i n'hi havia molt poca gent per dir-ho així que ho gastava. No? Però quan arribes al 2001, eh, fas el càlcul i bueno, multipliquem per 10 el que se diu comúment el canuto, no? La, la, capacitat de la línia d'internet per a transmetre la informació, pues, ni multiplicat per 10. O sigui, aquesta nit electoral van rebre aproximadament unes 100 vegades, no 10, 100 vegades demanda d'informació de lo que havien rebut en, en l'any 87. No? i per tant arriba un moment en què se col·lapsa la línia i, i cau, l'ordenador diu, no puedo más, no? I en aquell moment estàs pendent de donar dades, Además, a més recordo perfectament que jo vaig dir, ja ho tenim lligat, ja, jo que ja, tenim unes dades estables, anem a sortir de roda de premsa i del cop la línia fa tuf, no, no. i te quedes sense poder donar dades, sense que la premsa vega dades, eh, un col·lapse, no? Van tardar 10 minuts, però 10 minuts eternos. Clar, o sigui, això... que això, encara se'n recorda Sí, sí, perfectament. Me'n recorde de cada minut d'aquests 10 minuts, no? Mm -hmm. Després, no, després altres, per exemple, van fer també les eleccions gallegues del, del 2005, que va ser un absolut èxit. Le, sin embargo, en les eleccions, us recorde que era el 87, hi havia un conseller, al que jo tinc sempre molta conseller d'interior de, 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 del govern de Galícia, que se deia Dositeo, i, i li van posar a la premsa dosi turbo, dosi turbo Rodríguez, per lo ràpid que havien fet a l'escrutini, no? O sigui, a les eleccions sempre s'han aportat algun tipus. És, és un dels sitos molt tensos, molt durs, però molt satisfactoris, també. Mira, aprofite que que a les eleccions, ja a més de Galícia, venim d'unes eleccions en Galícia, i les enquestes no han encertat el resultat final i, bueno, almenys les que s'han conegut en les últimes setmanes, eh, parlaven de que el Partit Popular no obtindria aquesta majoria absoluta, del creixement del BNG... Què passa que les enquestes eh, finalment no solen coincidir amb el bueno, resultat? Eh, sí que hi ha que dir que les del dia d'es sí que van a acertar, Eh? Eh, efectivament, les anteriors totes donaven, o quasi totes donaven, que entra, que no entra el PP, donaven opció, sin embargo, el, el, el dia electoral, tant les que van donar la tele com algun altre mitjà sí que van encertar. Mm. I ha que tindre en compte que ja no se fan eh, enquestes en que el dia de. Allò que ha comentat fa una estona de, sí, deia, de lo de... que van fer en el 86 i que després han continuat fent-ho durant molts anys, eh, veritablement ja no se fan. No se fan per un tema de cost. O sigui, és molt eh, costós enviar entrevistadors a la porta dels col·legis el dia de i el que se fan és un enquestes prèvies se fan unes entrevistes al llarg de la setmana anterior a les eleccions. I això què significa? Que mm, els moviments, per exemple, les últimes generals, tampoc van acertar ni siquiera les del Exacte. dia D, de, eh, no tens la medició del dia. Exacte. I si hi ha una, un ambient canviant, en el que el dilluns pensen una cosa, el dimecres una altra, el divendres, és més difícil recollir, és una tarea de l'investigador el saber encertar. Entonces, efectivament, les anteriors totes dien ai, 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 Exacte. i després ha sigut una majoria absoluta més rotunda, que sí ho van encertar les enquestes que se van publicar el, el mateix dia de les eleccions. Per tant, al final depèn un poc de, de, del votant, de l'elector que va modificant la seva opinió al llarg dels dies previs. això és el tema, que si tu no fas una enquesta el mateix dia de les eleccions, si te bases en lo anterior i tu agafes 15 dies i en aquests 15 dies hi hagi hagut moviments, tens que saber estudiar-ho molt bé. Allò que es diu la cuina, aquí Clar. està la cuina de les enquestes, Clar. no? Mm. I quin ingredient fiques més i menys. Bueno, que eh, es dedica també des de fa temps a mesurar les dades de la ràdio digital, que és una de les grans eh, apostes en les que està treballant ara mateixa, ja hem parlat de, de l'EGM, en això ja treballem des de fa anys. Ara la gran aposta és mesurar, mesurar la ràdio digital. Ja sabem que cada dia més eh, les persones escoltem la ràdio a través dels nostres dispositius mòbils i aquesta audiència és la que vostès precisament volen mesurar al detall. Com està aquest procés en aquest moment? Pues és un procés que vam començar fa va, dos anys, va ser un repte, va ser un concurs que va eh, treure l'IMC, que és l'Associació per a la Investigació de Mitjans que fa l'IGM, pues va dir bueno, si la ràdio digital va creixent hi ha que mesurar-la bé. No? Fins entonces se mesurava per declaració, és a dir, preguntant-li a les persones si l'escoltes o no l'escoltes a través d'internet, però el repte va ser que volem medir-la d'una forma fidedigna. I ¿no? el que van fer va dir que pues, més fidedigno que censal no hi ha. I el que fem és recollir diàriament de l'ordre de 500 milions de registres diaris que ens envien totes les cadenes de ràdio espanyoles el eh, que es diu un log, és a dir, és un xicotet registre que diu eh, quin dispositiu, en realitat el que ens diu són qui està escoltant a través d'internet, a través d'un PC, a través d'un mòbil, a través de la, de la ràdio del cotxe que estigui connectada, i el que fem és processar totes aquelles dades. Estem parlant de milers de milions de registres mensuals, i el que fem és fins aquí treure les audiències. Actualment representa exemple, un 20% del total de l'audiència de ràdio, però que va creixent any per any. És a dir, els cotxes, per exemple, ja no duen ràdio convencional. El que fas és connectar el mòbil al dispositiu d'àudio del cotxe i sentir la ràdio per aquí. Pues, eh, I ha sigut un hito mundial. Veritablement ho vam presentar ja el dia de la ràdio i, i és un repte, però que estem aconseguint deprenent una altra vegada, si abans parlàvem de les eleccions, aquest ha sigut un repte que ens ha fet dependre nova tecnologia, per el volum de registres que maneges ja no serveixen les bases de dades convencionals, quasi ni els ordenadors convencionals, no? tot està en la nube, nosaltres tenim nube pròpia però també fem servir nube externa i bueno, és un dels reptes més importants. Em sembla superinteressant i una altra cosa que ha vingut per a quedar-se vinculada a la ràdio és el fenomen podcast, Crec que també, a la llarga, no sé si tractaran de mesurar quina persona, el sexe, la franja d'edat, el moment en què aquesta persona escolta el podcast... Això serà mesurable en un futur? Ara és mesurat, és mesurat ja, però en declaració. El nombre de reproduccions, no? No, per un cantó i després per declaració. En el propi GM se pregunta, podcast, a quina hora, bueno, a quina hora, sobretot, en quin tipus de dispositiu. Sí. Eh, igual que hem mesurat l'audiència lineal, que seria l'audiència de ràdio en directe, podem mesurar perfectament l'audiència dels podcast. És prou més complicat i, de fet, ho tenim com a segona tasca quan acabem en, en aquest ràdio streaming, perquè eh, s'emiteix des de molt més punts. O sigui, la ràdio X emiteix en directe des d'un origen en principi. Okay. Després estan els agregadors, bueno, però això ho tenim resolt. Sin embargo, el podcast, com està depositat en molts llocs, sí. és més difícil controlar de manera censal com si tenim l'audiència de streaming. Okay, clar. Bueno, i de la ràdio a la televisió, que és un altre mitjà que vostè coneix molt bé, senyor Pistoni, perquè des de fa 39 anys eh, dirigeix vostè a Edemo, coordina a Edemo Televisió, que és la major trobada europea de televisió. De fet, en uns dies se celebrarà en guai la nova edició a Palma de Mallorca. Eh, què li va impulsar a, a crear esta plataforma per a poder discutir sobre la televisió? Doncs pues, eh, estem parlant de fa 40 anys, perquè n'hi ha hagut un any que no l'han celebrat per la pandèmia, i el que vam fer és, eh, arribava un moment que hi havia un canvi en la mes Igual que em parla de la ràdio, i molt bé dius, i la televisió. pues fa 40 anys estava naixent l'audímetro. Uh -huh. I eh, de, hi havia un concurs públic a una ràdio televisió espanyola, no hi havia canadines privades, no hi havia autonòmiques, jo crec, siquiera, uh -huh. però es començaven les autonòmiques i naix l'audímetro. I en aquell moment, a Edemo, que jo perteneixia a l'associació Lo que era Edemo, avui se diu Insight Analytics per un canvi de, de, de tecnologia i de fusió de dos associacions, i hi havia una inquietud de dir, bueno, pues ja tenim l, el, mesurament de les audiències per declaració una altra vegada i va néixer l'audímetro. I va ser, per què no fem una trobada? i parlem del futur de la medició de la televisió. I van fer una trobada que va dir, bueno, pues si queréis jo l'organizo en Gandia i les dues primeres edicions d'aquest seminari, que com bé dius, eh, aquest any s'ajuntarem prop de 500 persones, van ser a Gandia. La, mm -hmm. la inauguració de la primera edició la va fer Pepa Frau. Eh? Mm -hmm. I, entonces, eh, a partir d'aquí, a partir de la tercera edició, van anar rodant. I és una trobada on és un seminari, en l'aspecte de n'hi ha ponències, n'hi ha 17 i 18 ponències de diferents empreses que presenten relatiu a la televisió, no només a la mesurament de l'audiència, sinó al màrqueting de la televisió, a l'eficàcia publicitària, està tot recollit allí, i taules redones on participen de lo més representatiu de la indústria de la televisió. Inclús preestrenem, això vam encetar l'any passat i continuem ara, preestrenem una sèrie d'Antena 3, que s'emitirà en prime time al cap d'unes setmanes, uh -huh. o se diu Beguines, Muy i serà el preestreno del capítol 1. No? Molt bé. Eh, Senyor Pistoni, eh, apliquen vostès la intel·ligència artificial ja en el dia a dia per al seu treball o tenen previst fer-ho? No, estem aplicant ja en alguns casos concrets i tenim de fet un grup de treball dintre de l'empresa, jo crec que tots estem en la mateixa, no? Eh, hi ha coses en les que ja les pots aplicar i coses en les que saps que tindràs que aplicar i si no te passaran per la dreta i per això tenim un grup de treball que està estudiant com, per exemple, per al tema de les entrevistes que se fan a internet o entrevistes telefòniques, aplicar la codificació, el, el, la repregunta, és a dir, que tu llances una pregunta i la següent pregunta d'intel·ligència artificial siga ja, qui t'ajuda a formular-la, no? Estem aplicant-ho ja i, i estem, jo crec que estem tots obligats a conviure en la intel·ligència artificial. En l'actualitat donen feina a unes 200 persones. O sí. t'he previst ampliar-se o t'he previst, de moment, estar com està? Perquè hem de parlar també que tenen, tenen quatre seus, a Madrid, Barcelona, València i, així, a Gandia. Uh -huh. eh, quina és la perspectiva a mitjà i a plaç? Bé, bueno, la perspectiva és de creixement, però nosaltres sempre hem persegut que creixin més moderats. Eh? però bueno, ara actualment, eh, no sé, quan fem el, el dinar d'empresa, eh, sempre dius els novatos, no? i doncs, allà tots els anys hi ha 18, 20, bueno, hi ha una certa rotació, en, en tasques tecnològiques com la nostra hi ha una certa rotació, la gent li apeteix provar un altre tipus de desenvolupament, un altre tipus de un altre tipus d'empresa moltes vegades i n'hi ha canvis. No? I nosaltres ara recentment hem incorporat l'altre dia, unes 14 persones en els últims mesos. No? Entonces no és un creixement un creixement, eh, eh, és un creixement controlat, no és un creixement desmesurat, va a dir. No? I no tenim una previsió d'un creixement exagerat, com dia, però sí si mantenir-nos creixent poc a poc dintre d'un ordre, diríem així, que puguem controlar. Uh -huh. no? Després de 40 anys treballant per a la mateixa empresa, senyor uh -huh. Pistoni, eh, què és el que li motiva a continuar? Què és el que li motiva a alçar-se cada matí i dir anem allà? Doncs pues que no m'avorrisc no m'avorris, veritablement, jo crec que la varietat de tasques que fem, les relacions amb els clients, una de les meves tasques és mantenir el contacte amb els clients, que els clients són qui t'alimenten de quines són les seves inquietuds, quines són les necessitats, i en aquest sentit eh, jo m'ho passaré. I, per tant, és dur, eh? perquè quan vas a Madrid, com tu ho digues abans, i tres dies, torna el dissabte a la nit i el divendres, quan jo dic, me queda poca gasolina allà, ja, ja, no? Però, però encara hi ha recorregut, no s'avorrim en aquest sentit, perquè quan creus que algo ja està estable mires al costat i hi ha un canvi de tecnologia, hi ha un canvi d'interès del teu client, i, per tant, no m'avorisca. Bueno, jo el segueix que en xarxes socials i, i veig que també li agrada la vida disfrutona, li agrada sí, sí. anar a córrer en bici amb els amics i l'esmorzaret, li agrada la vela des de sempre. Com troba un? Quina és la clau per a trobar aquest equilibri necessari entre la vida professional i la vida personal? Bueno, jo crec que, entre altres coses, si vas a dinar i a sopar i tal allà a Madrid o fas alguna cosa o aniries pel carrer, no? Això és es una de les raons. Després, la relació amb els amics, no? La relació amb els amics, eh, jo coneix es que corres dissabtes i també és es que corres a soles moltes vegades, per exemple, en Madrid, no? Però és una... I després la bicicleta i l'almorzar, pues, la suma de les dos és el oh, màxim, no? També hi ha una història, que te la, te la contava l'altre dia, jo vaig tindre un infarto en 2017, després d'haver de corregut dos maratons, i també això fa te fa replantejar-te un poc, dir, bueno, tinc que mantenir una vida activa, no? I, i mantenir l'equilibri entre la eh, disfrutona, que ho has dit tu, i m'agrada molt, i també pues, donar-li al cos una miqueta de marxa per a que no s'acostumbre a relaxar-se massa. Mm no? -hmm. infarto del que vostè ha parlat, eh, li va canviar la perspectiva de la vida o, o l'ordre de prioritats? No sé si l'ordre de prioritat, però després te fas sopesar moltes vegades eh, coses que valoraves menys, les valores més i coses que valoraves més. O sigui, te canvia un poc la importància, la rellevància i el, això que has de dir, Frutona eh, hi ha que disfrutar-la a la vida cada moment i no plantejar-te lo dur que és, sinó la part bona, buscar més les parts bones que les parts dolentes de la vida. No? Pues, eh, Luis Pistoni, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per obrir-nos les portes d'ODEC i molta sort en aquesta gran trajectòria que porten vostès. Moltíssimes gràcies a vosaltres per atendre'ns, per fer veure a la gent el que som i molt, molt bé. bueno, pues, eh, tornem la setmana que ve, ja ho saben, amb nous protagonistes en ser empresari en Telesafor. Moltes gràcies.